celebració d'aquest títol de Lliga, el 19è a la història del Futbol Club Barcelona. Ens acompanyaran tota una sèrie de convidats al llarg de la nit i un d'ells ja és aquí amb nosaltres. Llegenda viva del Futbol Club Barcelona, guanyador de 5 títols de Lliga, d'una Copa d'Europa, de dues Copes del Rei, de dues Supercopes d'Europa i tres Supercopes d'Espanya. Senyores i senyors, amb nosaltres, aquí en directe, al plató de la plaça Catalunya, el gran Risto Stoichkov! Bona nit, Risto. Bona nit. 100% campeones. Ja les tenim. Gràcies. Porque... Yo creo que sin esta gente de aquí es imposible. Gracias. Porque Barça es grande gracias a vosotros.